L'Ajuntament de Vinaròs informa a la ciutadania de les mesures d'urgència posades en marxa pel consistori per posar solució a l'acumulació de restes de poda i jardineria en els punts habilitats per la seva recollida, tant a la zona turística nord com a la sud i a la partida La Closa. Segons han informat els regidors d'Obres i Serveis Guillem Alsina i de Medi Ambient Jordi Moliner, s'ha ampliat a dos dies el servei de retirada de les restes i s'ha afegit un camió amb dos operaris que han de realitzar les tasques de triatge manual per separar les restes de jardineria d'altres de diferent tractament que es dipositen de forma incorrecta, tal com podem comprovar en les imatges que hem enregistrat per a TVU. Estos serveis suplementaris suposen que el servei passe de costar 302 euros a 1.206 euros la setmana, el que en paraules d'Alsina és inassumible per part de l'Ajuntament vinarossenc, perquè s'està estudiant possibles noves solucions com imposar un servei de recollida més restrictiu que limite fins i tot els punts habilitats. A més, en cas de no dipositar correctament els residus, se podria imposar la multa de 450 euros. Les imatges, tot just, poc agradables, que està oferint la zona turística nord i sud de Vinaròs, entre d'altres, fruit de la poca sensibilització ciutadana, això sí, per part d'alguns, fa que a hores d'ara, en el dia d'ahir, va haver una roda de premsa a l'Ajuntament vinarossenc on els regidors d'Obres i Serveis Guillem Alsina i Medi Ambient Jordi Moliner van compareixer per informar a la ciutadania d'aquestes mesures d'urgència i, això sí, de la poca sensibilitat ciutadana per part d'algunes persones que viuen a les zones turístiques nord i sud de Vinaròs. El servei de replegada de restes de poda i jardineria està englobat com a millora dins de la contracta de jardineria i està enfocada per a particulars que generen una petita quantitat de restes vegetals. Si el servei està pensat per a particulars, el més lògic és que la gent ho faci en cap de setmana. Per tant, el dia de la replegada és el dilluns. S'ha de depositar les restes, igual era un dilluns, un dimarts, un dimecres, un dijous, un divendres, i fins al dilluns no passava el camió, per la qual tenien tota la setmana les deixades allí. No només són particulars, els que llançaven la brossa, està comprovat que venen furgonetes senceres i carreguen i descarreguen allí en lloc d'anar a l'ecoparque, que és el lloc habilitat, i és gratuït. No comprenem per què no van, si tens la brossa a carregar, perquè no vas a l'ecoparque, que te pot costar 3 minuts més de plegar. I el defecte que té de tindre sempre munts de brossa és que no només són restes de poda. En l'actualitat aquest servei s'ha continuat desbordant per diverses raons. La gran quantitat de residus que es llancen no són només de particulars, venen furgonetes a llançar i professionals, que també aboquen els punts aquests habilitats quan és totalment prohibit el servei és per a particulars i per a petites restes. Després hi ha tot tipus de deixalles. Nosaltres hem fet algunes fotos que vos les passarem. Aquí mateix pues, se veuen que hi ha cadires allí depositades. Les cadires no tenen de cap manera, no són restes de poda. Les cadires són restes d'un que és un guarro i per no tirar-les pots les tirar allí. També tenim fotos, hem fet només una petita tria, com és aquí. Com veieu, el que som una miqueta de l'ofici ho sabem, tot això que es veu aquí és resta del matisseto, és baladre. Una persona que talla 30-40 metres de baladre, el mínim que pot fer és pagar-se un contenedor o un camió i depositar-lo a l'ecoparque. No anar fent viatges a punt de recollida, perquè tal com diu, és per a petites restes. Després tenim un altre problema, que és que fa un parell de setmanes això tot se llançava a l'ecoparc de Benicarló, als centres de tractament, tant com a Benicarló com a l'ecoparc de Vinaròs. Però de fa dues o tres setmanes, degut a que la resta de poda ve mesclada en tot tipus de resta, inclús en bosses de basura de casa, perquè és més fàcil portar penjat de la bosseta del retrovisor i quan la plego la llanço allà al munt i es queda tota la setmana, però en la plegar això a la planta de tractament que se tritura, doncs els vidres, els ferros, tot el que surt allí trenca les cuchilles. Però aquella gent doncs, no vol recepcionar-ho perquè no és la seva feina. Llavors ja ens van obligar a fer una altra tria. Però és que ara inclús les bosses de basura dins de la qual va la gespa tampoc no la volen recepcionar perquè el plàstic no va dins del mateix contenidor que van les restes de poda. Hem passat d'un cost inicial de 302 euros setmanals a un cost total de que són 1.206 euros, que és el que està costant actualment fer la recollida aquesta selectiva de la jardineria. Això creiem que és un cost que supera, quasi arriba als 5.000 euros mensuals, creiem que és un cost inassumible per a nostres partides, perquè ja, com va explicar l'altre dia l'alcalde, estem quasi un 80% amb el pressupost anual ja consumit,
no arribem a lo que voldríem, millorar les restes de les potes del nostre municipi, millorar el manteniment dels jardins. Demanem la col·laboració de la ciutadania una vegada més. No costa res a tots els petits propietaris de jardins que agafen i treguen els seus restes el diumenge a la tarda per a que passi el dilluns i així intentem mantenir les nostres costes netes. Hem parlat amb la policia i a partir d'ara es reforçarà aquest servei i intentar sancionar a tota la gent que sigui ben cívica i als petits empresaris que en comptes de depositar les restes a l'ecoparc embruten i s'aprofiten d'aquest servei. Demanem màxima col·laboració per part de la ciutadania i ells mateixos intentar controlar-se les seves zones de la vivenda pròxima. Si veuen alguna persona o que alguna zona bruta, demanem que no es deixi passar tota la setmana, que piquen de seguida a l'Ajuntament o a través de l'aplicació nova que vam traure fa poc, la d'incidències Vinaròs, a través d'aquí avisar-nos que nosaltres, en la mesura del possible, fem tots els esforços per a que es mantingui neta la nostra ciutat. Des de serveis tècnics es van dir que aquest any tinguessin que acabar la temporada com està establert per a no marejar molt a la ciutadania, ja no són establerts i hem de continuar així. Després vam mirar a través de la UTE de jardineria que està actualment, se'ns va proposar aquesta funció, aquest servei que s'ha donat ara. Vam creure que per lo que queda de temporada d'estiu era la més adient, però que estem treballant colze a colze les dues regidories per intentar, cara a la temporada que ve d'estiu, intentar millorar aquest servei i implementar un servei o millorar un servei que sabies que actualment no està funcionant. El que sí que està clar és que serà més restrictiu, hi haurà menys llocs de depositar perquè no poden tindre tants de llocs escampats, localitzar uns llocs on possiblement les restes se veguen menys i siguen menys escandaloses, i entonces localitzar menys llocs, sabem que serà un desplaçament major per a la gent, però és que ja s'ha fet la prova de tindre màniga ampla i el resultat ha sigut nefast, per tant, tindrem que ser més restrictius i a poc anar encaminant a que la gent faci ús que té que fer del servei que hi ha.